Look at the stars, look how they shine for you. And everything you do, yeah, they were all yellow. Ell sempre me diu que sí, que m'havia vist antes. I tinc un germà més menut i ell sí que sempre me diu que mon germà sí que el coneixia i això, saps? I a mi posa una mica de vista per mon germà. Jo sabia que com que existia, no? Jo coneixia a son germà, saps que és del poble, no? Que dius, si me la trobo a Barcelona, pues sabré que... Ell és mestre de primària, volia fer primària, però no va entrar a primària i va fer primer infantil i mos vam conèixer allí. I allò que arribes el primer dia pues una mica pronte, pels nervis i tot, pues, arribo i em vaig quedar allí pues, plantat o assentat, no me'n recordo, al costat de la classe. I vaig veure pues, que puja ella i dic, uf, dic és de la ràpida. Mos vam fer amics perquè, bueno, al ser de la ràpida i això, no? Pues, per exemple, molts treballs els fèiem junts. Més abans pues, vam començar a pujar i a baixar tots junts en el cotxe. Vam crear una amistat xula. En canvi, a mesura que van anar passant les setmanes i els mesos, mos vam fer superamics, però super, els millors amics. Sí, i vam començar a sortir de festa junts, a fer amistats amb los, jo, els seus amics i ell, els meus, vull dir, saps? Vam començar a fer-ho tots junts. Pues a mesura que van anar passant encara més els mesos, va arribar l'estiu i va començar l'altre curs. L'altre curs, llavors, jo me vaig canviar a educació primària. Ens vam deixar de veure a la universitat, però després continuàvem quedant i tal. I allí sí que jo ja veia les coses una mica diferents i ja la començava mirant en uns altres ulls. Pau va començar antes, no?, a anar detrás, però jo com que era una mica reàcia a tenir algo. Un dia, és que m'imagino en ella en un futur. Què dius, Pau? Però si ni heu fet res, que sou amics. I ella llavors al principi, doncs no... Li vaig arribar a dir, vull dir... Jo me'n recordo un dia que vam anar a la Torreta, no?, que sempre anàvem després de sortir de festa, i baixant en el cotxe ell me va dir algun dia me casaré amb tu. I encara no... Érem amics, vull dir, saps? Però ell ja ho intentava, no? I aquestes paraules, te ho prometo, que se'm van quedar al cap, no? I a poc a poc, pues, bueno, quan estava en ell, me sentia molt bé, me donava molta seguretat, confiança, passàvem moments molt guais i suposo que a partir d'aquí pues, me va començar a agradar també. Era com que me... Era que sí, però a vegades que no, i fins que no es va decidir pues, vam estar així una mica entre... Va prendre la decisió, però després ja sí, des del primer moment, penso que va ser molt avantatge ser amics abans, perquè hem mantingut la confiança i mos ho expliquem tot i a més és que és perfecte perquè és unir la teva millor amiga en la teva parella. És perfecte, gent. Mon vam anar a viure junts de manera super inesperada, perquè després del Covid nosaltres vam acabar la carrera i ens vam apuntar a la borsa i va començar Pau lo curs a treballar a Calella i era en plan, uf, te'n lloraré molt, jo estic aquí al poble, tu allí... I uf, se farà costa amunt tot lo curs, tot sol aquí... I el dia següent la van nomenar ella i a un poble que estava a mitja hora d'allí. Va ser en plan, hòstia, què fem? On hem d'anar a viure junts, sí o sí, saps? Allí jo penso que va ser tot molt fàcil. Una vegada ens vam posar a viure tots sols, no hi ha hagut mai cap problema, va ser superfàcil. Jo penso que és molt més complicat anar a viure junts, és la prova de foc, i nosaltres l'hem superat superbé. Qualsevol cosa diràs que era especial, anem a sopar això, demanem allò, mirem... I ho vam valorar tot molt i superbé. Bueno, el que més m'agrada de Pau és com me fa sentir, la seguretat que em dona, com m'entén, com se posa al meu puesto sempre. És la tranquil·litat de saber que arribo a casa i ja està ell i que si me passa algo sé que tinc en ell. Com mos entenem tan bé, és molt fàcil tot en ella.
I això és que te fa sentir tan bé com a persona i com a parella d'ella. Saps que arribes a casa i... I arribar a casa, mirar-lo i saber que ell és casa meva realment, saps? Tenir este sentiment de que ell és casa, tenir esta tranquil·litat, esta seguretat, esta complicitat que tinc en ell, no? I això, llavors, nosaltres sempre diem, pues, som com un equip, no? I qualsevol cosa... fem un soparet dels nostres, que tots s'acaba en soparet. Nosaltres diem que un soparet arreglem el món. Nosaltres som molt, molt familiars, estem fent sempre coses en la família. Evidentment, doncs, espero tindre la nostra, tindre la nostra. I crear una família preciosa i poder compartir tot el que compartim ara i continuar aprenent i vivint experiències, però acompanyats de la nostra família. Amb moltes ganes tenim d'inculcar els valors, pues, i com som nosaltres. I, bueno, sempre diem que educar és a casa, no? Pues, que millor que poder-ho fer en teus fills o les teves filles. All the things that you do.